Hola Carmen, espero que et trobis molt bé i fa dies que no vinc perquè he tingut exàmens i ara ja no ens deixen venir per això del coronavirus. Hola Jaume, sóc la Marian, del voluntariat de Càritas. Com estàs, Jaume? Hola Dolors, aquests dies has de cuidar-te i vigilar molt i sé que per tu han de ser difícils perquè estàs aquí a la residència i no et podem venir a veure ni jo ni la resta de la teva família. Y como no os podemos venir a ver por eso del coronavirus, pues os voy a grabar unas canciones con la flauta. Bon dia, Carmen, sóc en Marc. Només et volia dir que et trobem molt a faltar aquests dies. I que tot això s'acabi, que arribi la normalitat i poder tornar a la residència el més aviat possible. Espero que tengas mucha salud, que estés muy bien y a ver cuándo nos volvemos a ver. Un beso. I bueno, que estem desitjant tornar a la residència per veure't. A ver si esto pasa pronto y podemos volver a jugar al dominó a Zara, tú y yo. I només dir-te que va, Carme, que ara ja queda molt poc, que ja veuràs com d'aquesta ens en sortirem i que tinc moltes ganes de veure. Un petó i ens veiem.